d'octubre de fa 18 anys, 16 cotxes de la Guàrdia Civil irrompien pels carrers del centre del poble contra una manifestació de joves que protestaven perquè l'alcalde, Ramon Comas, havia decretat el tancament dels bars molt aviat a la nit. Van venir, van perseguir els joves i els van agredir. L'afer va agafar revolt perquè tothom va coincidir a considerar l'actuació de la Guàrdia Civil desproporcionada i a buscar un culpable. Qui els va cridar a actuar? El cert és que allò va canviar el transcurs polític del nostre poble i acabava el llarg mandat de Ramon Comas a l'alcaldia. Hem resumit en 10 minuts el reportatge de més de 30 que Ràdio Televisió Cardedeu va fer amb diversos testimonis, titulat Crònica de la matinada del diumenge 16 d'octubre a Cardedeu. Falten aproximadament 5 minuts perquè siguin 3:15 de la matinada de diumenge 16 d'octubre de 1994. I aquesta és la situació al carrer Hospital, davant del bar L'11, on un grup de joves s'ha concentrat per continuar les protestes contra el decret de l'alcaldia de Cardedeu referent al tancament dels bars a les 12 de la nit, 1:15 pels dies, pels dissabtes i divendres. Avui s'ha organitzat, sembla, una pitada popular. I vaig sentir moltes sirenes per tot arreu, em vaig espantar molt. Vaig pensar que era un accident, vam sortir fora al carrer, diversos veïns, i ens vam donar compte que eren antidisturbis. Vam sortir a la plaça i només es veien antidisturbis per tot arreu. Es veien unes quantes criatures, però vaja, no crec que tinguessin més de 15 o 16 anys el que hi havia. Inclús hi havia un guàrdia civil, me'n recordo, que li va demanar al sargento que hi havia un noi a dintre del Land Rover. Jo crec que era perquè deixés aquell noi perquè poder l'hagués matat, perquè estaven cecs, no veien a ningú. Bueno, mira, jo dissabte a la nit, estava en la sessió que vam fer de cinema, després del cinema va començar, doncs, el ball de Saló, i estant per aquí, doncs, vaig sentir comentaris de que hi havia antiavalots i que si el jovent... Me'n vaig anar cap a casa, vaig tornar a treure el nas, vaig veure corredisses, els clàssics, doncs, piropos del jovent de Cardedeu en la Guàrdia Civil, els de la Guàrdia Civil en el jovent de Cardedeu, i jo, el meu número, no ho sé, així, a grandes rasgos, els antiavalots que jo vaig veure, que et diré, jo puc comptar 35, 40, jo no sé si n'hi havia més ni menys, perquè pel mig tampoc m'hi vaig barrejar, i l'únic que puc dir, doncs, és que com a sorpresa meva, esclar, era un fet que per mi era novetós, perquè amb els meus 50 anys, vull dir, a Cardedeu no havia vist mai un aldarull semblant i espero no haver-lo de tornar a veure per bé de tots. Hòstia puta, això no és, ja. Has captat el que porto, que hi ha una cosa d'aquestes. Aquí. Fins a puta, no te n'ho tenen. Jo em vaig despertar-me sentint un soroll de pitos. El que sí ens va estranyar és uns sorolls ja a sota, en el carrer de casa, de crits i trompades i corregudes. I vam saltar del llit, vam obrir el balcó, i bé, era insòlid, semblava un malson. I vam veure com posaven un noi a davant de la botiga d'Esports 10, que hi ha unes portes de reixa, a trompades de peu li separaven les cames i els braços en l'aire, i el trompejaven en els genolls amb porres. Llavors aquí ens van posar-nos a cridar que quiets amb les porres i què passa i què feu. Em van cridar-me també, no te jode la vecina esta, metes a dentro. Tots anaven amb porres i llavors hi havia els que anaven amb l'arma, que disparaven les boles, les pilotes de goma. Bé, jo em vaig trobar aquí a la cantonada dels Arcs, quan estava parlant amb un guàrdia civil, un parell de guàrdies civils, molt educadament i intentant explicar-los per un moment la situació en què ens trobàvem els joves aquí a Cardedeu,
i que no trobava gens bé el que estava fent en aquell moment la Guàrdia Civil. Quan de sobte em vaig trobar amenaçat per uns crits que em venien d'esquena, dient-me que circulara, circulara, i sense més preàmbuls van venir i em van començar a porrejar, sense cap motiu aparent. En sentir trets, vaig trobar els meus cosins que, al portal de casa, que, bueno, els cosins i molts amics seus, no?, que havien anat a la manifestació i estaven a la porta de casa amagant-se, perquè no podien tornar a casa. No sé, era molt impressionant veure que en els carrers de Cardedeu, que no sé, no t'imagines mai, que bueno, semblava el toc de queda. Pagat aquí, aquí, aquí... Ja t'ho tinc inflat. A veure, tens... Hòstia, però el caçador s'està hostiant. Ja, però per arribar a la volatòria no sé si... Com? Si és perquè m'he caigut, bueno... Està cremant. És un quart de dues de la matinada a la plaça de Sant Joan de Cardedeu. I literalment, des de fa uns aproximadament 10 minuts, aquesta plaça s'ha vist envaïda literalment per 14 o aproximadament uns 15 cotxes de la Guàrdia Civil. Els policies municipals de Cardedeu en aquest moment no hi són. I Ràdio Televisió Cardedeu s'ha vist obligada, doncs per causes que podeu suposar, a no gravar, a no enregistrar aquests cotxes. Nosaltres vam començar a enregistrar les imatges d'amagat i vam poder doncs, seguir una mica de prop tot. Evidentment, no corrents darrere la càmera quan picaven algú, ho vam veure, però no podíem... O sigui, vam pensar que era millor dissimular una miqueta i anar enregistrant el que poguéssim, que tampoc seríem com, quedaria, que no anar darrere de la gent allà, perquè llavors ens haguessin... No sé, els nostres equips també perillaven, no? No va a ser que confundamos los malos con los buenos y no quisiéramos equivocarnos. I aleshores, quan vaig anar a tancar, estava ajustada però no tancada, doncs a l'ajupir-me a posar bé la porta, doncs de sobte va entrar aquell paio i amb una porra amenaçant-me que si no tancava... Bueno, primer es va pensar que potser era un d'aquests de la manifestació, però en veure que només estava tancant, doncs em va dir que, ho tancava ràpid o em faria una pallissa. Home, jo vaig participar a la pitada, en principi vaig participar. Nosaltres vam anar cap a la plaça, estàvem rodejats per uns 20 guàrdies civils. A l'alçada de Can Manolo ens van dir que acceleréssim el pas. Nosaltres, clar, anaves notant la porra darrere que anava tocant, clar, vam anar accelerant, fins que va arribar el punt que ens van dir que corréssim. Vam començar a córrer i ells darrere anar picant amb les porres, darrere anar picant. Van donar algun cop, després em van, bueno, em van escorcollar, tal, i bueno, em van agafar les dates, després em van emmanillar un rato i després em van deixar anar. Jo crec que la Guàrdia Civil, antidisturbis, no venen amb una vareta màgica, ni se n'enteren del que passa aquí si la gent no els crida. Tenim un alcalde, tenim un sargento, jo no vull nomenar ningú, però suposo que hi ha d'haver algun responsable. Concretament, no sé qui els va cridar, però la persona que els va fer venir. O sigui, la persona que els va fer venir, no sé... O sigui, hi haurien de demanar-li responsabilitat sèria, o sigui... No sé si se presentés la dimissió o què ha de fer en aquest cas, però com a mínim parlar amb ell i dir què et penses. L'alcalde. O sigui, és que en un estat de dret ningú pot enviar els antiavalots. O sigui, els antiavalots no ocupen un poble sense el consentiment d'un alcalde. És que per això és l'alcalde, és la diferència entre un estat de dret i un estat policial. Moltes vegades, almenys 3 vegades, he tingut jeeps de policia per el que podia passar, però gràcies a Déu mai van arribar. De manera que aquesta ha sigut la primera vegada. I potser, verdament, no hi havia motiu. No. Vostè nega que tingués coneixement d'això? No. Jo no tenia coneixement d'això, tant és així que jo vaig ser fora tot el dissabte. Vaig ser fora el dissabte, un acte que vaig anar precisament polític a Barcelona. Vaig arribar al vespre, vaig tancar a casa, havia partit de futbol, no sé què, ja no vaig sortir de casa, en Miquel em va telefonar. Diu, escolta, allò es posa negre, eh? Diu, avui hi haurà tangana. La meva dona, va, que això, que tindrem soroll aquí davant. Bueno, dic, bueno, i què? Dic, home, jo he avisat a la Guàrdia Civil, com sempre, que estiguin a punt.
és tot el que jo els puc dir d'això. No tinc res més a fer. I en Miquel, segons m'ha dit ell, tampoc. Tampoc. Ell només sap que va avisar la Guàrdia Civil, que la Guàrdia Civil ja estava informada, perquè el dia abans ja havien vingut el dia de Corpus, havien vingut l'altre divendres, i havien vingut l'altre divendres, estaven informats. De manera que la Guàrdia Civil va venir aquí, jo suposo, sabent el que venia a fer. És que realment era un sentiment d'impotència, és a dir, perquè... És a dir, si aquí, per exemple, aquesta canalla haguessin començat, no sé, a travessar cotxes, haguessin tirat, haguessin, no sé, començat a tirar pedres, haguessin trencat vidres, hagués hagut allò realment que hagués sigut una acció violenta, dius, home, no sé si tenien que vingut els antiavalots o qui hagués tingut que venir, o els Mossos d'Esquadra o qui sigui, però, és a dir, però és que l'acció no tenia res que veure, és a dir, de passar 30 joves aquí tocant el pito per protestar amb una cosa que, a més, evidentment no considerem justa, és que aleshores que vinguin 60 policies aquí a desfer una manifestació que ni existia, doncs, evidentment, els sentiments de frustració. És a dir, no entenem la proporció d'aquesta resposta.